Hola, bon dia! Soc Laura Morales. Benvinguts a un nou vídeo. Avui anem a treballar amb problemes de comprar entrades i veure quants diners tenim, quants ens han de tornar. Vinga, la primera activitat, anem a calcular el preu de diverses entrades. Veiem així un parc aquàtic i per a tirar-se per aquest tobogà tan xuli hem de pagar 2,34 euros. Daniel, que té aquestes monedes, 2,50, compra una entrada. Val? Quants diners li sobren? Vinga, anem a calcular-ho entre tots. Té 2,50, ja ho heu posat. A veure. Té 2,50 euros, val? Que són 250 cèntims. I quant té que pagar per l'entrada? 2,34 euros, que són 234 cèntims. Si volem saber quants diners li sobren, què hauríem de fer amb aquests números? Penseu, faríem una resta, molt bé. 2, jo vaig a posar-ho com els majors, que vosaltres sou molt majors. 2,50 menys 2,34. Recordeu, coma baix de coma. Val? Vinga, anem a calcular-ho. Fem la resta. Agafa el 4 i compte 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Apunte 6. Y este 1 que yo me he imaginado vais así como una flecha, ¿vale? 3 y 1, 4, hasta 5, 1. Coma baix de coma. Ui, he fet una coma molt gran. Tornem. Coma. I a 2 li lleve 2. 0. 0,16. Val? 0 euros i 16 cèntims. Podeu posar-ho així o podeu posar 16 cèntims. Es veu? Sí. Cèntims. Poseu l'accent. Cèntims. Val? Així diu que encerclem les monedes de la solució. Ja se'ns havia oblidat. Val? 16 cèntims. Encercleu 16 cèntims així. Molt bé. 10 més 5 més 1. Molt bé. Continuem. Últim problemeta. Lleig i resol. Marisa i Guillem compren 2 entrades. Quant paguen en total? Anem a omplir les dades. Quant costava una entrada? Molt bé, 2,34 euros, que són 234 cèntims. Si tenim que saber el total, hem de fer una suma, veritat? Hem de sumar una entrada i una altra. Recordeu fer coincidir les comes baix de les comes. I sumem. 4 més 4, 8. Molt bé. 3 més 3, 6, coma més coma, coma i 2 més 2, 4, que serien 468 cèntims, 4 euros i 68 cèntims. Li paguen en total 4,68 euros. I ja estaria. Què vos sembla? Jugueu un poquetet a comprar entrades. Gilbert passa a dir-vos adeu. No s'oblideu de subscriure-vos, donar like i veure els altres vídeos del tema per a repassar. Vinga, una besadeta. Adeu!